veiem. Què té? Els denominadors iguals, molt bé. Denominadors... El numerador té de ser més gran. Aleshores, molt bé. Aleshores, el que has dit? El numerador té de ser més gran. El numerador més gran. ¿Val? ¿Por qué te está grabando? Lo tenemos que copiar esto. Aleshores, ja ho tenim, però també ho podríem fer com? Amb una representació, ¿no? Sí, yo sé. Hacemos el dibujo. Exacte. Aquí tenim 2, 4, 6 y 8. 8. Y ahora pintamos todos. Solo dejamos un cuadradito sin Si pintar. no pones la representació gràfica també està bé. Però millor fer-la. Y ahora no sé, fas lo mateix però amb dos quadrats. Exacte. Molt bé. Y pintas dos cuadros. 10. Y ahora también sobra un cuadradito. Exacte. Per tant, queda clar que este és més gran que l'altre? Queda clar? El següent cas, aquells que tenen Numeradors iguals y denominadors Més petit. Bueno, I aleshores que dèiem que què? El denominador té de ser més petit. Vale. Sí, tiene para ser más grande, sí. Y ya está. Y la más grande la que tiene el dos. chicos, denominadors Aleshores, la representació quina és? Agafem que ha de tenir la mateixa proporció de unitat, no? I li posem una a baix i una altra a baix. 1, 2, 3, 4, 5, 6, val? I l'altre 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Per tant, ¿por qué haces eso? perquè també fem la representació gràfica, val? Així agafem 2 i així agafem 2. Per tant, què veiem? Doncs que 9 és més gran que 100 200. Molt bé. Que 100 200. Ah, no, que 100 mitjos. 100 mitjos. Així, què veiem? Que no Tot tenen. es diferente. Merci, lo has hecho mal. No tienen red igual. Creo, porque el 7 va al otro lado. No, està bé. No, pero da igual, tío. Ah, no, sí, lo has hecho mal. Porque has puesto el signo al revés. No? Sí. No, Has puesto no mitjos es més petit que 100 mitjos. Però què és més gran? Mira la representació Ya, gràfica. pero que el 7 ya acabará. Vale, però no fa igual, però està clar que és més gran el 2 per 7. los de 7. Es igual, ay, no tenés igual. De las 6 serían 100. Tenéis que buscar el mínimo común múltiplo. Exacte. Un poco de en el examen. Bueno, Busquem mínim no quiero hacer examen. Per tant, el que ha dit Joel, busquem el mínim comú múltiple de qui? Del 8 y del 2. Del 8 i del 2. Per tant, ja ho sabem? 8 per 2. No. Ah, no. 4. No. Ah, no, 2. 8 és 2, 2, 2, 2, 2, 1. Per tant, 8 8 entre és... 2 dan 4, no 2. No, Sí? son 4, no 2. Son 4. Ah, 8 por 8, 2, 1. la factorización. Has hecho 2 entre 8 por 1. Gràcies. Vale? Aleshores, el mínim comú múltiple és aquest. Què busquem? Busquem que fraccions com equivalents amb el denominador. Ahora dividimos por 2, ¿no? Sí, però este ja el tenim. 7 de 8. Vale? Per tant, el 8 el dividim entre 2, que me dona 4. I 4 el multipliquem per 3, que me dona 12. Per tant, què és més gran? 12 a 8, no, sí, 12 a 8, ¿no? Exacte, ja està este exercici fet. Pero también podrías haber hecho